Ara sí. Bon vespre a tothom. Som-hi? Vinga. Avui és el 214è dilluns que som a la plaça del Vi per reivindicar... al llarg dels dies hem anat canviant les reivindicacions i ara demanarem l'amnistia, la independència i, per tant, la República Catalana. Malgrat que els nostres presos van ser indultats, nosaltres volem l'amnistia pels presos i creiem que és molt important, però abans que això també és més important no abandonar mai la lluita nacional i persistir, malgrat tot, amb el fred que fa avui som aquí, per tant hem de persistir. I avui a Girona Vota intervindrà Esquerra Republicana amb... Perdó. És que no me'n recordava el cognom. De Bartomeu Compte, perdoneu, entre tots ens en sortim. El diputat d'Esquerra Republicana, Bartomeu Compte. Abans de començar, per això, cantem els cants dels ocells i deixem pas al diputat. Moltes gràcies. Bona tarda. Ara sí. Bé, molt bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos a fer aquesta petita intervenció aquí. I primer de tot el que m'agradaria, doncs, com deia el company, és felicitar la vostra persistència de que dilluns, cada dilluns estigueu aquí, que realment és un compromís renovat cada setmana i que a més ha de tenir un reconeixement molt i molt important en aquesta lluita pels... Bé, doncs com deia, una altra vegada fer aquest reconeixement d'aquesta vostra persistència. Sí? Sí, ara? Sí, val. Doncs, en tot cas, això, no? Reconèixer el vostre esforç, la vostra persistència i aquest compromís renovat cada setmana. Avui, en tot cas, volia dir, per aprofitar aquesta benentesa, ben dit i clar i a tothom, que ens hem de sentir molt orgullosos, ens hem de sentir orgullosos d'aquest moviment independentista que fa 10 anys ningú hagués pensat que tindria la volada que té i que manté gràcies a esforços com els vostres. Per tant, cap alt sempre i a tot arreu i sempre orgullosos d'aquesta feina i aquesta responsabilitat que anem tirant endavant. Jo, evidentment, no he vingut aquí a donar cap exemple a ningú, al contrari, jo crec que hem d'aprendre, hi ha molts de ciutadans que estem a primera línia, que jo crec que hem d'aprendre molt del vostre esforç i, per tant, més que donar-vos aquí un gran titular o donar-vos lliçons, el que vull fer és continuar recordant això, que per més dur que sigui tenir aquests entrebancs que ens estem trobant i per més entrebancs que hi hagi, al final el que cal és tenir aquesta actitud de persistència, d'intentar aglutinar esforços i per damunt de tot seguir endavant, com dèiem, el cap ben alt.
I dins de la meva vessant més sindicalista, jo crec que el que cal en aquests moments, i que estem defensant des d'Esquerra Republicana i moltes persones al nostre costat i al nostre darrere, és el diàleg, l'acord. Evidentment, els sindicats, durant l'octubre del 2017, en el mes d'octubre al principi, ho varen passar bastant malament, perquè la qüestió, la veritat és que no estàvem molt ben preparats, i el sindicalisme confederal va fer un esforç molt important el dia 3, però va tenir importants tensions internes. En canvi, jo el que voldria destacar avui és que fa encara no 6 mesos, amb el 1 de maig, que vàrem celebrar aquest any aquí, com cada any en aquesta plaça del Vi, el compromís del manifest del sindicalisme, de tot el sindicalisme català, era una aposta molt important per l'autodeterminació i a més a més per una taula de negociació, perquè entenem que els acords el que fan és recollir els amplis consensos que hi ha a la societat catalana, que en aquests moments nosaltres entenem que els grans consensos són l'amnistia i l'autodeterminació, com deia el company, l'amnistia per tothom, perquè puguem tornar a tenir aquí a les portes de l'Ajuntament el president Carles Puigdemont i el puguem saludar i que pugui fer com feia abans, passejar-se per Girona, comprar un llibre en una llibreria amb les seves filles, i volem que això sigui ben endavant. Però al mateix temps també hi ha altres persones que estan, altres companys i companyes que estan en l'exili, que també cal que siguin i vinguin sovint aquí, no? Fonamentalment era aquestes coses. A partir d'aquí, mentrestant, què hem de fer? Mentre no arribi l'ansiada amnistia que poseu aquí, que anunciem aquí, que per tant compartim, i l'autodeterminació, en aquests moments hi ha un important pressupost al Parlament de Catalunya, un pressupost que m'agradaria comentar que és un pressupost expansiu, que un 75% de la seva despesa va en drets socials i en inversió social per no deixar ningú enrere, i sobretot per allò que sempre proponem des de l'organització que jo represento aquí, al costat de la gent, i tirar endavant. Per tant, reconèixer-vos una vegada més el vostre esforç. Moltes gràcies per ser-hi. Estic convençut i sé que aquest vostre esforç arriba molt més enllà de les fronteres de les comarques gironines i de molt més enllà d'Europa, i per tant crec que és molt important que ho reconeguem. A partir d'aquí, unitat, sobretot per aconseguir aquesta ansiada amnistia i autodeterminació, i mentrestant uns pressupostos que permetin la recuperació social i que permetin també allò que diem, la transformació verda, digital, social i sobretot feminista. Amb això estem, i apel·lo a la vostra voluntat, al vostre esforç i a la vostra consideració per fer-ho possible, perquè crec que aquest és el camí que ens ha de portar als objectius que ens hem marcat. Moltíssimes gràcies per convidar-nos i, com sempre, amnistia, llibertat i, sobretot, República Catalana aviat i per tothom. Gràcies. Independència, independència, independència ja. Bé, per tancar aquest Girona Vota d'avui, el tanquem amb els segadors. Quan vulgueu podem començar. Defensors de la terra, bon cop de fa.
Visca la República! Visca!